Bueno, Judit, ja ho tenim tot. Estàs llesta? Estàs preparada? No ho sé pas, esperem no caure de cap a l'aigua. No, jo crec que no. Doncs avui us descobrim una unitat del paisatge molt diversa que ens ofereix unes instantànies espectaculars a tocar del riu Ebre i unes vistes immillorables des dels punts més elevats. Els seus veïns intenten conservar i treure el màxim profit de totes aquestes terres per no haver-hi de marxar mai. Comencem damunt el caiac, però el deixarem perquè us volem ensenyar moltes altres coses i tornem després. El paisatge de la Serra del Tormo el composa una part de la serralada prelitoral que fa xarnera entre dues comarques i dos àmbits territorials, el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Prenen el territori en major o menor mesura 11 municipis, 6 a la comarca de la Ribera d'Ebre i 4 al Priorat, a més d'una petita part de la Fatarella, a la Terra Alta. El seu relleu és d'altituds moderades, però abruptes. Més enllà de l'Ebre, el territori és regat per una minsa xarxa de barrancs i torrents. Només porten aigües en comptades ocasions després de les pluges intenses. Tot i això, els materials calcaris del relleu han permès la formació de diversos gorgs i avencs. Si bé a les obagues d'Escó i la Torre de l'Espanyol s'hi han fet bosquines de pi blanc i algun alzinar, la major part de la vegetació del paisatge està formada per garrigues i brolles de romaní. Dos factors són els que no han permès que aquí s'hi desenvolupi una vegetació mediterrània frondosa, els elevats pendents de les terres calcàries i els incendis, el triangle format pels pobles del Molar, el Lluar i la Figuera. Especialment devastadors van ser els incendis de les dècades dels 80 i els 90. El foc originat el 1991 va cremar-hi gairebé 2.000 hectàrees. El poble de la Figuera, el Priorat, amb una configuració en forma de paller, és un dels atractius identitaris d'aquest paisatge, sobretot per a la població de la banda més oriental de la Serra del Tormo. Molt a prop de la Figuera s'hi troba un dels punts més elevats del territori, l'Ermita de Sant Pau. A uns 600 metres sobre el nivell del mar és un espectacular balcó sobre els amplis territoris del Priorat, les Terres de l'Ebre i les Garrigues. Des d'aquí es poden contemplar vistes molt similars a les que habitualment té l'àliga cuabarrada, espècie pròpia de la regió, quan aixeca el vol. Hola, Júlia. Bones, què tal? Veiem des d'aquí unes vistes espectaculars. Serres del Tormo, la Figuera, Sant Pau, ens ofereixen unes vistes tan boniques des de baix com des de dalt. Són objectiu de moltes fotografies? Doncs sí, la Figuera està situada en un lloc privilegiat, el poble està a 500 metres, aquí ara mateix estem a 600 metres sobre el nivell del mar, i les serres que has dit tenim una panoràmica fantàstica, que ara Terres de l'Ebre i Terres de Lleida i en dies clars, que no és el cas d'avui, es veuen fins a 7 províncies i des de l'altra banda doncs, veiem tot el Priorat històric, les terres de Llicorella i les serres que fan d'amfiteatre, no? Les muntanyes de Prades, la Mola de Coll de Jou. Per tant, és un lloc ideal per vindre a passejar, per contemplar i per fer fotos. Veiem unes vistes de 360 graus, una panoràmica increïble. Què és el que mostres tu a les teves fotografies? Jo, les meves fotos, intento mostrar el paisatge entès des d'una visió bastant general, des de la panoràmica aquesta que dèiem fins a tots els elements que el configuren. Fer un tomb per un camí, veus un mas, veus flora, veus fauna, pots anar pel poble, si hi ha alguna festa, doncs cau alguna foto de la gent fent festa, i sobretot jo soc de família pagesa i la càmera la prenc al tros i els paisatges agraris aquests que tenim al Priorat fantàstics, doncs també surten. T'hi dediques més de manera professional o completament aficionada? És completament aficionat, no he estudiat fotografia i el que m'interessa a mi és prendre la càmera amb mi i allò que veig, poder-ho fer fotos, però no amb la vocació aquesta de dedicar-m'hi.
per què poden servir les teves fotografies? Més enllà del que puguis mostrar en una imatge, tenen un altre sentit? Per mi, el concepte de fotografia de paisatge va molt lligat a la manera d'entendre el paisatge, i les fotos, més enllà de l'estètica, crec que han de mostrar la realitat d'aquest tros de món al moment concret. I és el que m'agradaria transmetre. Jo, si faig una foto des d'aquí, sí que és molt bonic, tenim moltes muntanyes, però també si em centro en la nuclear d'Ascó, avui no es veu, però tots els parcs eòlics, mostrem un paisatge industrial, també mostrem el paisatge agrari, tot el patrimoni aquest que tenim espiritual. Una mica es tracta de mostrar-ho tot. En definitiva, són tots els elements que acaben conformant aquest paisatge. Exactament, sí, sí. Seria una manera també de posar-lo en valor, de conservar-lo, de dir, això és el que tenim, això és del que hem de cuidar. Jo crec que sí, perquè és donar testimoni i és, veieu, això que és fantàstic, és que mireu que maco que és, però és que no és només maco, és hi ha tots uns valors que aquí ens han de permetre encarar el futur des d'una manera respectuosa amb el territori i sostenible, però amb entès aquesta paraula amb sentit de debò, no? El Priorat és un paisatge cultural que s'ha mantingut molt, molt poc destruït i ho hem d'aprofitar. Tots aquests elements, tots aquests motius són alguns dels pels quals tu has decidit tornar a viure aquí? Doncs sí. Jo vaig anar a estudiar a Barcelona, quan vaig acabar els estudis vaig decidir tornar. Potser aquell moment no ho sabia tant, això, però he tingut la sort d'implicar-me en diverses associacions i projectes que tenen el paisatge, que el posen en valor, i sí, és un dels motius per dir, doncs, aquesta forma de vida s'ha de mantenir i és igualment de bona que qualsevol altra, i tots els paisatges tenen les seves formes de viure i hauríem de viure d'acord. Pel que fa a patrimoni històric, patrimoni material que conservem aquí a la zona, què hi tenim? Doncs mira, sense anar més lluny, aquí concretament a la Mola de Sant Pau, al darrere tenim l'ermita de Sant Pau, que és l'ermita de la Figuera, i més cap allà, 500 metres, a la punta de la Mola, tenim l'Observatori de la Batalla de l'Ebre. Si vols, hi anem a veure'l. I tant, doncs som-hi. Júlia, on estem? Doncs ara estem a dins de les trinxeres que l'exèrcit republicà, durant la Guerra Civil Espanyola, l'any 38 va construir. L'exèrcit republicà va fer aquestes trinxeres com a lloc de comandament i d'observació del riu Ebre, i des d'aquí es va planificar el traspàs del riu. L'any 39, les tropes feixistes, el Dia de Reis, ja van arribar fins aquí, al final de la Guerra Civil. I ara és un punt d'interès turístic de la zona. Sí, exactament. Queden les restes, els vestigis. Això estava cobert amb raïls i tot ben camuflat. Ara ens queda només aquí, però és un punt important per recordar el nostre passat més recent. Ei, jo no tinc por, he vist la seva disfressa. Mira que ve l'alcaldessa i ens saluda des del balcó. La Serra del Tormo va ser escenari de la Batalla de l'Ebre. La Guerra Civil, especialment cruenta en aquest territori, va provocar en part l'abandonament progressiu de l'activitat agroforestal, que s'hi havia desenvolupat de manera intensa des de la segona meitat del segle XVIII. La puixança d'altres sectors econòmics durant la segona meitat del segle XX va accelerar la migració cap a les grans ciutats. A la Serra del Tormo es van deixar de conrear vinyes o s'hi van substituir els conreus. El resultat és l'abandonament de feixes abancalades, marges i altres construccions de pedra seca que testimonien temps passats, avui dia coberts per la vegetació. Amb la jota catalana cada dia neix un món nou. Agafa el guitarro i canta. Davant l'abandonament dels conreus, hi ha famílies que segueixen conreant, decidits a demostrar que és possible seguir vivint del camp de manera digna. És el cas de Ficària Vins. Jaume, Ficària va néixer l'any 2003, però abans aquesta pràctica del conreu de la vinya ve d'anterior en aquesta família? Bueno, sí, com quasi totes les famílies d'aquí, la vinya forma part de l'ADN i forma part del mitjà econòmic que ens ha portat fins avui. Vosaltres dieu que treballeu sota tres grans forces. Quines són aquestes? Bueno, les forces és la passió. La passió és la que sentim personalment, la que ens motiva a treballar perquè el món del vi és motivador. Si t'agrada, t'enganxa, i estem enganxats totalment. La varietat,
doncs és la varietat que ens dona la identitat, és la, pràcticament l'única varietat de la figuera, que és la garnatxa. I per a mi és una varietat que ha demostrat que era una gran varietat quan tothom deia que no ho era tant. No? I, bueno, i ha donat sentit al nostre projecte. Què necessita, doncs, la garnatxa per sobreviure? Perquè la veiem conreada en dos espais bastant diferents pel que fa a terra, pel que fa a clima. Què és el que la fa créixer, doncs? Bueno, són espais diferents, però tenim sol als dos llocs. És una varietat que li agrada el sol. Per això està tot l'arc mediterrani i no n'hi ha a Borgonya, per exemple, no? O sigui, aquí van voler copiar models d'un altre lloc. I la que anava bé ja la teníem i la tenim, que ja ho van fer els avantpassats. Per tant, els dos llocs compartim un clima, allà potser més continental, aquí més mediterrani, però amb sol i maduració. Hi ha certa similitud. Sí. Estem en terra de vins, però hem vist molts bancals abandonats. Sí. Què s'ha de fer per garantir el futur de la vinya en aquesta zona de la comarca? Bueno, el futur de la vinya no el podem separar del futur del sector primari. O sigui, en aquesta comarca sí que un futur sense vinya serà més complicat, perquè per algo hi és, i és el que ens dona identitat al món, però la vinya és un sector primari, és agricultura, és natura, i perquè això sigui transmissor d'un lloc i d'una personalitat, no es pot industrialitzar, a part de que la geografia d'aquest lloc tampoc ho permet tant. Llavors, no hem de separar que la vinya tiri avant i l'olivera no, o el cereal o el ramat de cabres, que el trobo molt a faltar. Val? Tot això és un conjunt, no és, si no sempre li faltarà alguna pota. I el que s'ha de fer és potenciar el sector primari, creure que tenim un sector primari superpotent i que es pugui guanyar la vida honradament treballant. Precisament d'això, de guanyar-se la vida, Ficària continua, però continuarà amb les generacions que venen després? Sí, tenim els dos petits, la Elia ja té 26 anys, ella ja va fer la formació acadèmica corresponent amb el cicle superior d'enologia i ha decidit quedar-se al projecte familiar, des de ja fa 5 anys que està treballant aquí, tant a camp com a celler. I el petit, que és el Jaume, el Matraqueta, que té 19 anys i està fent el primer de superior, vull dir, 3 anys també, i apassionat per la professió. Dins el vostre conreu, em deies que teniu vinya de fa més de 100 anys, vinya més nova. Sí. Què hauria de passar perquè tot això no es perdés? Pues que la gent anés bevent vi i, si pot ser, vi bo. Vi bo, vull dir, tots els vins, de manera legal, ja són bons els que estan en mercat, no? Perquè se suposa que han passat. Però el que falta és veure vins autèntics com aliments autèntics. Aliments que han respectat un cicle natural, una fermentació natural i, per tant, tenen alguna imperfecció, però tenen molta ànima. I això la gent ho ha de saber valorar, conèixer, per arribar a pagar potser una miqueta més per aquesta salut i aquest plaer que això et donarà, que un altre no t'ho donarà. I la feina que teniu vosaltres al darrere. Sí, sí. La feina... Bueno, projectes petits com el nostre és dedicació, és una manera de viure. No estem fent vi només quan estem collint. O sigui, estem aquí a la vinya, estem treballant-la, pensant com li puc donar l'estructura adequada a aquestes plantes perquè el raïm el facin equilibrat, que elles visquin bé i no vull fer el que... acadèmicament o legalment, inclús des dels ministeris agrícoles, li diuen explotació agrària. Jo no tinc una explotació agrària, no he d'explotar ningú. Senzillament, si els meus avantpassats haguessin explotat, jo no tindria aquests ceps o no tindria les oliveres de 200 anys. I llavors, és un intercanvi entre la planta i tu. Tu la cuides, ella viu una miqueta millor o no, però viu, i es recompensa donant-te molt fruit. I ja està. Porto temps reflexionant, entre idees navegant,
intentant trobar la forma de canviar el sentit en va. He buscat sense parar la nota que em vas deixar, on posava la manera de tornar a volar. No vull seguir sent esclau del sistema per aixecar el cap al mirar l'horitzó. Escollir el destí jo tot sol, caminar al batec del meu cor. No espera que ningú em recolzi, no preocupar-me si no trobo el nord. Alba, què és el que oferiu vosaltres? A banda de rutes en caiac, què més hi podem trobar? A veure, nosaltres dins de les rutes en caiac fem rutes en caiac no baixades com la que estem fent avui, que el que fem és admirar el paisatge i, pues, com t'he comentat abans, pues, si hi ha algun ocell o així, però serien les rutes potser més lúdiques, més esportives. Després, dins de les rutes en caiac, tenim la ruta de birdwatching, vale, que fem un tram curtet, com el que farem avui, i el que anem és anar a buscar els ocells, on estan. Sabem més o menys on podem trobar un blauet, o on podem trobar, jo què sé, en aquesta època, corbs marins o algun agró, i llavors anem a observar-los, a identificar-los i a veure l'entorn, no? A gaudir de l'entorn on viuen. I a part, en caiac també fem el caiac en memory, que és una baixada pel riu que ens acompanya una altra empresa, que es diu Terra Enllà, i el que estan especialitzats en la Guerra Civil. Vale, llavors, durant tot el tram, el que fan és explicar-nos tot el desenvolupament de la Guerra Civil, des dels inicis fins al final. I a part, si no d'això, el que tenim també són rutes de senderisme. Ens movem per aquí, per la zona, per Cardó, per la Picosa, però aquí també tenim, a part del riu, tenim un munt de muntanyes també que val molt la pena de visitar. Així, un dels punts importants és aquest vincle entre natura i història, no? Sí, que podem trobar. Sí, aquí estem impregnats d'això. És un entorn que, clar, més o menys tothom coneix l'Ebre o tothom vincula l'Ebre a la Guerra Civil, i la veritat és que la Guerra Civil és un període que ens va marcar molt. I molta gent ens visita per això, però a més després queden meravellats perquè realment tenim un entorn natural que és únic, és preciós, el riu Ebre és únic. Quins altres punts d'interès paisatgístic i turístic tenim per aquí a la zona? Clar, punts així puntuals, doncs tenim Miravet, que és un poble molt maco, tenim poblats ibèrics com el que hi ha a Vinebre o el que hi ha a Tivissa. Clar, no sabria dir-te, no et sabria dir un en concret, perquè realment, clar, el riu Ebre hi ha un munt d'illes que són reserves naturals, que són fantàstiques, que sembla que entris a l'Amazones. Llavors, clar, és molt difícil decidir-se per un sol punt. I, a més, el Pas de l'Ase, un dels punts més importants de la zona, podríem dir-ne. Sí, el Pas de l'Ase és un indret que és bastant espectacular, no?, que està així encaixat entre dues parets. Es pot passar, la carretera passa per allí, es pot admirar des del cotxe, però també es pot passar en caiac per allí al mig i també és una miqueta així, és bastant espectacular. Estem en un entorn immillorable, un entorn que s'ha de preservar i conservar. I tant, és una de les nostres prioritats, per això ens agrada també tant ensenyar-lo, perquè la gent ho valori, no? A vegades no valorem ben bé el que tenim aquí al costat de casa, i per nosaltres és molt important que la gent ho conegui i ho pugui valorar. Explicar-ho seria la manera de potser prendre en consciència. Exacte, és com tot, el coneixement te dona moltes armes, per dir-ho d'alguna manera, per poder conservar i preservar el que tenim. Sembla ser que la història preparava el seu moment. Massa dies a l'ombra d'un imperi decadent. Roser, acabem de deixar el centre Quim Soler bastant enrere ja per apropar-nos a la que és la nostra destinació, però tot i això volem conèixer quina és la tasca d'aquest espai. Bé, el centre Quim Soler és una entitat cultural que neix el 2006 i l'objectiu és, en part, contribuir a dinamitzar culturalment la comarca i fer-ho a través de la literatura, sobretot, però entesa d'una manera molt, molt àmplia. De fet, tots els llenguatges creatius hi són convocats. I aquesta entitat s'implica també amb activitats que es fan amb altres associacions, amb altres col·lectius de la comarca, i té aquesta vocació d'incidència comarcal, no només local, encara que estigui la seva seu estigui aquí al Molà. I és una entitat també que té també com a objectiu la difusió de l'obra de l'autor que li dona nom, el Joaquim Soler Ferret. I entre les dues coses doncs, anem teixint una sèrie d'activitats al llarg de l'any, una programació força estable i projectes, com ara el Priorat en Persona, que és el nostre, diguéssim, projecte principal, que impliquen no només gent del món de la cultura, sinó també gent
dels pobles, gent de tota la comarca, homes i dones, canalles i gent gran. Intenta vincular literatura i vi, en certa manera? Sí, bé, el subtítol de l'entitat és Centre Quim Soler, la literatura i el vi, i és perquè el vi, en certa manera, en aquesta comarca, és un dels eixos vertebradors del seu desenvolupament, i a més, en la literatura, el vi sempre ha sigut també un element molt present al llarg de la història de la humanitat. Quina és la voluntat o la raó de ser del projecte El Priorat en persona? L'objectiu d'aquest projecte és propiciar un lloc de trobada entre escriptors d'arreu dels Països Catalans i persones de la comarca, amb una finalitat que és la de contribuir també a posar a l'imaginari literari d'aquest país, un territori com el Priorat, que està molt poc present en la literatura des de sempre a casa nostra. I a fer-ho a través d'aquest projecte, el que pretén és que es faci fora dels tòpics, diguéssim, que no només sigui posar el Priorat al centre com un possible escenari, sinó que el que pretenem és, amb la implicació de la gent de la comarca, que el que rebin els autors que venen a les trobades del Priorat en persona és el paisatge humà d'aquesta comarca i el paisatge quotidià de la gent que els fa una mica d'anfitrions, que són els adalils. Què són els adalils i quin paper juguen en la conformació d'aquest paisatge? Els adalils són els coprotagonistes del projecte. Els adalils, la paraula adalil és una paraula d'origen àrab que, segons les cròniques del rei en Jaume, diu que són aquells que coneixen les entrades de la terra. Són, per tant, les persones que tenen una relació molt específica amb la terra que habiten, i en el cas del Priorat en persona són els encarregats de transmetre aquest paisatge humà als escriptors que ens visiten. Són gent, ara com ara, ja han fet gent de tots els més de 25 pobles de la comarca, perquè no només hem agafat municipis, sinó també llogarrets. I aquestes persones, que sempre són quatre per edició, dos homes i dos dones, d'oficis diferents, d'edats diferents, de procedències diferents, no necessàriament han d'haver sigut prioratins de soc arrel, sinó que també hi ha aquells que han decidit vindre a viure aquí, aquells que se'n van anar i que han tornat, i per tant tota la diversitat de Dalils també està garantida. Hem vingut també fins a aquest punt per conèixer els rentadors del Mulat. Sembla si ens acabem d'acostar i els veiem de prop. I tant. Ai, quin sol. Roser, quina història ens expliquen aquests rentadors? Bé, doncs aquests rentadors ens expliquen bàsicament la història de les dones d'aquest poble, com la majoria de rentadors, que era un espai de socialització de les dones, un espai de treball i de trobada, i aquests especialment tenen la peculiaritat de que estan lluny del poble. Ja heu vist el camí que havien de baixar les dones amb la panera al cap, sense aguantar-la, amb una capçana, que és una rodella de roba, i la panera al cap, i baixaven tota aquesta costa per venir a rentar la roba aquí. Aquests rentadors, que per nosaltres tenen un valor patrimonial i sentimental important, estan ben conservats, encara tenen marques del blauet de quan rentaven la roba, i ara com ara, doncs, bé, són un patrimoni local que a vegades es considera potser de magnitud humil, però que és tan o més important que una catedral. Projectes com el que desenvolupeu al centre poden contribuir a ajudar a dinamitzar tot el que és la zona de la Serra del Tormo? Evidentment, tot el que es faci en llocs poc poblats i amb mancances de diversa mena contribueixen a crear autoestima, que és important. Si tu poses en valor espais com aquest, aquí hem fet recitals de poesia, aquí hem fet intercanvis amb artistes visuals, hem fet una mica de tot, i estàs posant en evidència aquests espais, doncs val la pena recuperar-los, val la pena conservar-los i val la pena donar-los una segona vida, que no serà per vindre a rentar la roba. Ara fan la funció de distribuir l'aigua als horts que hi ha aquí darrere, però continuen sent uns espais de socialització, que en el fons és el que eren també, a part de la feina, evidentment,
al moment en què funcionaven. Així han perdut una mica el seu ús principal, el que tenien en el moment de la seva creació, per una mica revitalitzar-se i adequar-se als nous temps, també. Exacte, sense oblidar els orígens d'aquests espais i a la vegada entendre que els valors que tenien i els que tenen ara poden anar lligats i, en certa manera, retroalimentar-se. La Serra del Tormo és un paisatge de gran diversitat i amb molt potencial. Aquests s'aferren als seus veïns per dinamitzar-lo i fer-lo bullir de vida a banda i banda de les serres. Una frontera natural amb elements que uneixen més que no pas separen.